Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Aquest matí 12 de desembre s'ha fet el lliurament de premis de la 10a edició del concurs d'iniciatives empresarials del Baix Llobregat Nord Fem xarxa, fem empresa. Uns premis que han arreplegat a empresaris i estudiants de tots els ajuntaments que formen part del Baix Llobregat Nord i que s'han celebrat al Centre de Promoció Econòmica Molí Fariner. De les 93 candidatures que s'han presentat, 79 pertanyen a empreses i 14 a projectes d'instituts i han estat valorats en experts en emprenedoria i empresa i dos representants d'ensenyament dels serveis territorials del Baix Llobregat. Un acte on tothom ha gaudit d'un espectacle acrobàtic representat per joves emprenedors menors de 30 anys. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, ha ressaltat que... Nosaltres ho exercim i ho exercim, jo crec, de manera notable o excel·lent, fins i tot. De fet, no és val a dir que nosaltres som la zona de tot el país que té el PIB per càpita més alt. A més de... més del 80% de les empreses de casa nostra, és a dir, de Catalunya, doncs són de menys de 15 treballadors. Això vol dir que la petita empresa, la microempresa, és el teixit empresarial més potent que tenim a casa nostra. Des dels centres de promoció econòmica a tots els pobles que avui estem aquí representats, el que fem i el que intentem fer és acompanyar-vos, ajudar-vos en l'inici. Tothom sap, tots els que hem tingut empresa, que hem tingut negoci, sabem que els inicis és el més complex. De les 12 empreses finalistes, 4 han sigut de Martorell, Dres Mobile i Reculbe com millor empresa en creació de llocs de treball. I Serra Charcuters i Perruqueria Única com millor parada del mercat sent les guanyadores Dres Mobile i Serra Charcuters en les seves categories. L'Institut Joan Oró ha guanyat amb el projecte La Mediterrània en l'apartat de millor idea jove de negoci de centres de cicles formatius.